El molí de Rafelet va néixer l'any 1935-1940, no està massa clar, que és quan mon iaio i mon pare van construir este molí, que tenim aquí al darrere, a una finca que hi havia fora al poble. Però mon iaio l'any 1910 ja començava a cultivar arròs aquí al Delta. I la marca en si, Molí de Rafelet, la vam treure l'any 2004, però mon pare i mon iaio venien arròs pràcticament amb la seva imatge, vull dir, els coneixien i en confiança amb els clients. I així compartim la necessitat i la producció d'arròs del Delta amb els pagesos que treballen amb nosaltres, els donem la llavor que sí que és certificada, les varietats d'arròs que a nosaltres mos agraden, els controlem el cultiu, seleccionem una vegada l'arròs s'ha cosechat i llavors ja mos dediquem al que nosaltres realment som. Nosaltres som moliners d'arròs, més que pagesos, i sobretot fem varietats que mos agraden a nosaltres. I aquestes varietats llavors les compartim amb botigues, clients particulars, restaurants. Treballem amb els sistemes que es fan avui en dia. Parcel·la, llavor certificada, perquè si plantes llavor, llavors saps que la varietat que adquireixes i que molts no hi ha mescles, i garantim el 100% dels grans que hi ha dins dels saquets d'arròs molí de Rafelet, sigui el Bomba, sigui el Marisma, sigui el Carnaroli, sigui el Bahia, són 100% grans d'aquesta varietat. La traçabilitat és a la terra, des de la sembra, control del cultiu, els productes que es posen, i llavors nosaltres aquí ho separem amb ramones, amb big bags, i ho separem per lots i tot. Producte de proximitat és el territori, quilòmetre zero, que es diu. Nosaltres l'arròs que elaborem és d'aquí al Delta. Les varietats de gra rodó, que ens agraden a nosaltres i les compartim a la gent que ve aquí, són varietats d'aquí al Delta, cultivades al Delta, el globo que hi ha per poder fer arròs aquí al Delta. Nosaltres anem amb el present. És a dir, vivim el present, vivim i treballem. El futur no sabem el que passarà. I al final compartim el que som. A la gent que li agrada perfecte i a qui no li agrada també perfecte.